És el club més important de Catalunya i actualment està d'aniversari. El Club d'Arts Montjuïc va néixer fa 30 anys de l'afició d'un grup d'amics per a aquest esport. Al començament aquí només entrenaven uns quants professionals i aficionats, però això va canviar arran dels Jocs Olímpics de 1992. Hi havia dues persones que tenien que tirar la fletxa de foc. Un era el Rebollo, que tothom coneix, però l'altre era el Joan Bozzo, que era el campió de Catalunya i era del Club Arts Montjuïc. Aquí pues, va ser un orgull per nosaltres que pogués estar tenint fotografies, que estan els dos a punt de tirar el dia de la inauguració, però va ser el Rebollo. Des d'aleshores, l'entitat no ha deixat de créixer i actualment ja té més de 300 socis. Fa 6, 8 anys en què va començar a haver-hi pel·lícules que han fet una miqueta de propaganda pel tiramar com El Senyor dels Anells, molts de nois i noies que volien ser com Legolas, i després pues, han tingut Juegos de l'Hambre, en què moltes noies volen ser com la Katniss Everdeen. Aquesta inquietud per ser un personatge de pel·lícula ha permès al club descobrir autèntics talents del tir amb arc. Si poden seguir treballant i entrenant, no us estranyeu que Sants, Barcelona i Catalunya tingui algun representant per primer cop als Jocs Olímpics en tir amb arc. La propera cita, però, és el Campionat Europeu per Equips que es celebrarà a Itàlia. És la primera vegada que el Club d'Arts Montjuïc hi participa i s'ha d'aprofitar fins a l'últim minut per entrenar. Ara estem seleccionades per aquest Mundial, que a més és per equips, perquè és un, normalment és un esport individual, però aquest cop podem participar les tres juntes i és com molt més divertit i ens ho passem molt bé. Recorda, costelles, anclatge, colze... Amb aquest títol, el Club d'Arts Montjuïc acabaria d'arrodonir de la millor manera possible un any molt especial per ells.